Hola, què tal, amics del Clash? Benvinguts a una nova edició de Clash en català. En aquesta ocasió portem un vídeo estratègia. Farem un atac Go-Ba-Ho. Golem, Valkyries, en Hogs, porcs. Aquesta és la base que atacarem. Anem a veure una mica l'estratègia que he pensat primer abans de fer l'atac i després veiem com ha funcionat l'atac o què és el que ha funcionat i què és el que no ha funcionat de l'atac. Aquesta base es diu The General i la idea és trencar amb 4 Quakes per aquí i treure el castell amb un porc. I d'aquesta manera tenim tota la part central oberta per les Valkyries, vaja. Un cop el castell està fora, tirem un golem i amb el golem atraiem el castell i al mateix temps fem funnel, ajudem a fer funnel, a netejar una mica per fora. La idea és que una mica de por que les Valkyries se'n vagin cap a fora o la reina, llavors això sempre ajuda. Un cop tenim això fet, mentre matem el castell, la idea seria obrir amb els wall breakers per aquí, per aquesta cantonada, i entrar amb el Kill Squad cap a dintre. Lo important sempre que ataques amb porcs és destruir les dobles bombes. És el perill número 1 que tenim, el més important, a part de la reina. Llavors la idea és entrar pel mig i destruir, trepitjar amb el Kill Squad les dobles bombes, si és possible, i si no, fer que els porcs no passin per on estan col·locades. Les dobles bombes en aquesta base estan aquí entre la ballesta i l'antiaeri. Llavors, com que jo entro per dalt, no els puc trepitjar. I el que tinc que aconseguir és destruir les ballestes. Un cop destruïdes les ballestes, ja els porcs no passarien en teoria per la doble bomba. Podrien trepitjar una bomba però no les dues. Llavors, per assegurar-me d'això també porto un salt i la idea és que el Kill Squad salti cap a fora. Esperem que aguanti el suficient. I d'aquesta manera trepitjar també una doble bomba. Llavors només em queda una doble bomba per la qual m'haig de preocupar, que és la primera. Llavors, els porcs els tiraria en aquí on estan els canons. La idea és que no passin per on està la doble bomba. Llavors, si anem a dibuixar el camí que farien els porcs, veurem que no hi passarien, ja que la part de la torre de mags i la ballesta està destruïda. Els porcs anirien del canó cap a la torre d'arqueres, cap al sweeper i cap a l'antiaeri. I els de sota, del sweeper i cap a l'antiaeri. En cap cas passaríem per la zona de doble bomba. I potser la toquem, però no patarien mai les dues alhora. Sempre la podríem salvar els porcs amb una curació. Això és important. Llavors, si la curació no l'hem fet servir per aquí la bomba, la faríem servir aquí, perquè ja aquí arribem a una zona de splash damage, que hi ha 2 torres de mags, i 2 torres de mag que fan mal a tots els porcs alhora, són molt perilloses. Llavors, la idea és una curació per estar full life i d'aquesta manera no preocupar-nos. I aquest és el camí que farien els porcs. Anem a veure l'atac. Fem el que havíem planejat, doncs. Tiro els Earthquakes per obrir tot el centre. D'aquesta manera tinc tota la base oberta pel mig. La veritat és que els Quakes m'agraden molt. Últimament sempre els faig servir. Tirem un porc per treure el castell surt un lava. Tirem un golem per treure el lava, tal com havíem planejat. I aquí tirem els mags, Kill Squad, per matar el lava el més ràpid possible. El lava no és perillós, l'únic problema és que tardes molt. I les defenses mentrestant estan disparant. El golem ja quasi m'han destruït tot. Però tiro l'altre golem i ara ja sí que entro ja amb el rei i les Valkyries.
Les Valkyries van molt de pressa i sempre acaben adelantant els golems, llavors les defenses disparen amb elles. Aquí tiraríem una curació. La curació fa perquè em durin més les Valkyries, ja que jo volia que arribessin fins a l'altra banda. Tinc que activar la reina perquè me l'estaven disparant, però bé, tiro el salt. El problema és que les Valkyries no aguanten ja. No aguanten suficient per arribar a l'altra banda. I començo amb els porcs. Els porcs fan... Un cop he vist que la ballesta estava a punt de caure i he tirat els porcs. Fan el que havíem previst. En aquí és el tros crític. Una bomba ha explotat i l'altra, pum, després també. Però bueno, tots els porcs que venien per sota no s'han vist afectats. Aquí tiro la curació i per sort el rei i un golem em salten a l'altre costat i em trenquen una bomba. I encara em queda una altra bomba que la trenca el golem. La veritat és que ha anat molt justet. Els porcs estan a un filet de vida. Però bueno, és suficient per acabar destruint les dues defenses que quedaven. I res, a la fase de neteja. No ens podem queixar, el pla ha sortit molt bé i això seran 3 estrelles més pels bojos. I fins aquí aquest vídeo d'estratègia. Si us ha agradat, doneu-li like, comenteu el que us ha agradat, el que no, i subscriviu-vos per més vídeos de Clash en català.